Hola, bon dia amics internautes, avui us portem un vídeo molt divertit sobre tipus de persona a les festes. Número 1. El que se sap totes les cançons. Tu sempre guanyes, Doraemon. Número 2. El típic que es porta la guitarra per tocar-la enmig de la festa. El típic que només sap tocar dues cançons i una és Wonderwall. Número 3. El de les passes prohibides. Mira'l com balla el meu company, ves en compte no et detinguin per excés de flow. Número 4. El que coneix a tothom. Aquest carallot coneix a tothom, és igual la festa i el lloc, mira el que majo. Número 5. El que va molt arreglat. Li dona igual la festa, com si és la del barri, i aquest carabassot va sempre com un pinzell. Bueno, espero que us agradi el vídeo, doneu like perquè ho vegin els teus pares un comiat.